Les xifres parlen soles a les Terres de l'Ebre. En 5 anys han perdut més de 10.000 habitants, el 5% de la població. És un dels reptes de futur que afronta i des de Santa Bàrbara el president de la Generalitat, Quim Torra, s'ha compromès a desplegar un pla global però adaptat a la realitat de cada comarca per frenar-ho. Estem parlant realment de tots els àmbits i, si em permeteu, a més aquest pla ha de tenir una visió especialitzada per comarques, perquè no serà la millor solució, segurament, la que puguem adoptar per la Terra Alta que la que puguem adoptar pel Pallars Jussà. I el país ha d'adonar-se que el territori que volem no és un territori perquè els barcelonins hi passin el cap de setmana, sinó que és un territori perquè la gent que viu en el territori es pugui guanyar la vida. Torra ha presidit la cloenda de l'Assemblea General de la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya. Els cooperativistes li han demanat sinceritat i treball transversal per abordar el despoblament i també per avançar en la visualització de les dones, el relleu generacional i, en definitiva, la supervivència del sector agrari. Som els primers que sabem les possibilitats que es tenen amb pressupostos prorrogats. Sabem les poques possibilitats que es tenen en situacions econòmiques adverses i, per no dir, també situacions polítiques que no ens ajuden a que les situacions econòmiques siguin les millors. Però per tot això reclamem com a cooperatives i cooperativistes la implicació de totes les conselleries. A Catalunya hi ha 194 cooperatives que agrupen 30.000 socis i facturen anualment 1.600 milions d'euros. De fet, un de cada 3 euros del sector agrari és generat per les cooperatives i les Terres de l'Ebre es tiren del carro. Amb 36 entitats i una facturació de 173 milions, són les que més han augmentat en els darrers 4 anys. En plena crisi del sector citrícola i de l'oli, a Santa Bàrbara confien amb el canal Xerta-Sénia, que es desencalla després de 40 anys amb l'inici dels tràmits per construir els trams a l'interior del Montsià. Aquesta zona, el futur del camp, el futur de la pagesia, el futur de l'oli, passa per poder regar a través de l'aigua del canal Xerta-Sénia. I d'esta manera poder revifar el sector oleícola de la nostra zona. Les cooperatives han presentat una nova eina que proporciona una perspectiva històrica i analitza l'evolució del sector. L'objectiu és facilitar la presa de decisions per garantir l'expansió.